Bon vespre, com podeu veure, ja tenim gent aquí preparada que està acabant d'aclarir aquesta imatge, com podeu veure, que és Jesús de Natzaret, que té una història molt curiosa que us explicarem d'aquí a un momentet. Però bueno, primer us presentaré a dues persones, que són en Vicent. Vicente, Vicente i en David, hola. Hola, bones tardes. Bones tardes. Bueno, Vicente, tu a part de sonar trompetes, troc que vaig tenir algú a veure amb s'ha de recuperar aquest Via Crucis, no és així? Sí, ho van recuperar ara fa 3 anys, és el tercer any que ho van recuperar. Van tenir 2 anys antes un pot de feina, perquè aquest Via Crucis feia ja 40 anys que no sortia, aquest Nazareno. El vau ja haver de fer net, segur, no? Vau de llevar pols... Sí, el primer van provar amb el que pesava i m'ho van reunir durant 2 anys, van demanar els permisos que corresponent al bisbat, vist que m'ho van donar sort que podien sortir ara fa 3 anys. I m'ho han dit, a més, que pesa bastant, però bueno, el podeu dur? Sí, sí, el podem dur. Quan sou? El duen, són 6 grups i són 8, cada grup 8 persones el duen. I me comentaves antes, Vicente, que és una cosa que, bueno, que deixeu descansar la gent i a cada aturada la gent es relleva, diguéssim. Sí, se faran 14 estacions i cada estació fan el relevo de la gent, de grups. I els grups van relevant, però no li costi tant. Bueno, jo hem de dir que aquesta germandat, perquè són una germandat, no són una confraria, amb aquests 3 anys han anat fent coses noves, han anat afegint elements, com per exemple, vine cap aquí, Pablo, aquesta medalla. David, què és aquesta medalla? Explica-nos. Bueno, esta medalla pues, es de la imagen de nuestra hermandad, es nuestro icono. Desde el primer día, pues bueno, los que nos acompañaban, los hermanos que nos acompañan, pues pedían su imagen, querían una identificación, ¿vale?, entre comillas, y bueno, pues este año estrenamos medalla. Este año la estrenáis todos y si ara feim així, Pablo, en veiem uns quants per allà que la duen a sa medalla ja, com us he dit, encara hi falta un poquet perquè comenci aquest Via Crucis, i bueno, n'hi ha alguns que la duen, no sé si ho podeu veure des d'aquí tan enfora, però estan tots preparats amb les seues medalles, és de veus, eh? Sí. Però encara hi falta gent, encara hi falta gent perquè surten a les 8 i quart i ja m'han dit que entre que fan aquí sa primera aturada, surten, han de baixar el pas perquè no passen per sa porta, com a sa majoria d'esglésies. La veritat és que encara tenim una estoneta abans de sortir. Bueno, Joan, hola. Hola, bones tardes. Us volia presentar en Joan perquè ell està aquí preparant llums, no? Sí, preparant 4 coses dels fanals i dels coixins per ser més còmode pels portadors. Perquè tu és portador també, Joan. Sí, senyora. I pesa o no pesa? Pesa un poquet, però bueno, amb fe i en situació com us que tenim, doncs no notem el pes. No noteu el pes? No. No m'ho crec. No. En fe no notes el pes. En fe no notem el pes, no notem el pes. I aquí també tenim en Maria Antònia. Hola, Maria Antònia. Hola. I en Maria. Hola, Maria. Hola, Maria. Bueno, com podeu veure, estan acabant els detalls de posar les flors, perquè tot d'una surten, però quantes flors han posat, Maria Antònia? Pues 70 claus de cris, que són les morades. 6 paquets de margarita blanca, hi ha 6 paquets de clavellina i després, bueno, molt de mata i verd i... Ha quedat preciós. Sí que hi queda molt guapo. Ha quedat preciosíssim. Allò, la meva jefa. Ha quedat xulo, eh? Clar, gràcies, Ana Maria. Bueno, i anem tot d'una... Al·lotes, vos deixo tranquil·les perquè heu d'acabar ja tranquil·lament. I mireu, per acabar us presentaré una persona que és una persona que va ser portador quan va sortir fa 40 anys aquesta imatge, que és en Sisó. Hola, Sisó. Es troba que m'asseurem vostè. Què tal? Com està? Molt bé, bona tarda, molt bé. Sisó, jo vull que m'us conti d'on va sortir aquesta imatge. Bueno, aquesta imatge va ser un regal de més Conca Feliciano i sa tia Zenona. Conca Feliciano va anar a Rússia i va tenir una emboscada tranquil·lament, el van ferir sa mà i després sa pistola es va desfer i va prometre entregar un santo a l'Iglesia del Castell. O sigui, que tenim en el Conca Feliciano que va dir, va sortir d'un embroll i va dir, jo he de fer qualque cosa pel poble. Exactament. I aquí tenim en el Nazaré. I aquí tenim el tio Nazareno que el van bautitzar o beneir l'any 1945. Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do. Quina història. Quina història. Te'n recordes del que pesava? Que sí, ho sé. Aquest pas no pesa res, era el pas que era. Aquí el duien 10 10 per lo menos, però aquest pas no et sembla de res a lo que era, a lo primitivo. Bueno, però avui i aquí, gràcies Sisó, tenim aquest Nazaré que, com vos dic, sortirà
Res, d'aquí una estoneta, per tant, la gent del castell que vulgui venir a, aquest, vulgui venir a veure aquest viacrucis, que s'atraqui tot d'un al Roser, avui estem entrebancats, i bé, i que disfruti d'aquest viacrucis que fa 3 anys, quan us deia, que l'han recuperat.